negocis rivals de cantonada, estrategs de la nit, ara combaten. Un inútil fanal il·luminava aquell odi brutal de mans i plagues blanquinoses dels ulls sense mirada. S'escometen tots dos, carrats en l'aire. La ferocitat atroç de broncosaures, aguditzen sentits d'oïda i tacte, cautelosos, subtils, per situar-se en el terreny potser més favorable al resultat final de la topada. No falla ni un sol cop l'endevinada de l'ombra contra l'ombra. S'esbatussen els cranis afaitats, pedra picada i fins al moll de l'os de l'espinada. Després de llarga estona de baralla, un d'ells cau fent un crit als peus de l'altre. I no es belluga més. Tot ple de nafres, el vencedor s'ajup orientant-se per la sang que s'escola del cadàver. La roba va palpant amb molta pausa, davalla vers l'infern de les butxaques. Ni el buida del pecat de la xavalla.